Això era i no era trencat de pera. Un dia del mes de desembre, que feia una fretada, fins i tot que en pampaloies de negota, anaven de tres que n'agafa quatre, cerca qui cerca qualque convinència. Varen pujar al castell del poble per veure què finaria. Mira que te mira, veren que feia unes grans onades per d'haver escala moltó. I cap a cala moltó s'ha dit a veure aquella maragassa. Camina, caminaràs. Quan eren a prop de ses cases de Sant Jaume, varen sentir unes potadotes que no sabien d'on venien. Tot d'una s'amagaren darrere una mata i les va comparèixer una ombra que era més grossa que sa torre de Nunis. Ells, tot d'una, varen amagar el cap, ermit a ses cames, morts de por, quan varen escoltar una babarra que les deia: "Què fan aquests tres bergants tan a prop de ca meva?" Ells, tremolant, varen alçar el cap i se trobaren en sa giganta de Napor. Era tan gran, grossa i lletja, que no varen saber si era un monstre, animal o persona. Anava vestida de colors molt vius, però tota desfilagassada, i duia un capell de palma que damunt s'hi posava un cossiol de fulles perquè el vent no el s'endugués. Ells, tot temerosos i en sa veu que quasi no les sortia, li varen dir: "Que voleu de nosaltres? No me'n mengeu, no me'n faceu mal, nosaltres només volíem anar a veure la mà." "Noida", va dir la giganta, "a tots els que me trob per aquí l'herma menys sense tocar voreres. Però ara que vos veig bé, sou tan magres que em menjaria poca de popa. I com que veig que teniu poques feines, vos n'acomanaré una. Hi ha una pedra de vet sa cala de Nallòbrega que mai ningú l'ha pogut moure. Damunt, vareu un escrit i heu de fer el que vos diu. Si ho feis, vos deixaré per aquesta vegada tornar a vostre." I ja m'atrets els tres bergants que m'atestreu-me d'aquí cap a Nallòbrega, que hi falta gent. Trobaren sa pedra ben ermit de sa cala i veren que duia escrit: "Venturós serà qui m'agirarà." "Ja hi haurà un tresor de vall", exclamaren tots, i ja s'hi aborden, i premuda d'un vent i estrabada de l'altre hi ha la petits. Però sa pedra, ben alerta, moure't-se. "Què feim?" va dir un, "si no la girem, sa giganta mos menjarà." "I d'ell que podem fer?" va dir l'altre. "Anar a cercar gent que mos ajudi." Varen anar per totes les possessions i casetes de fora vila del voltant, i arribaren a replegar de més una quarantena d'homes, però ni per aquestes. "Haurem d'anar a cercar gent en el poble." I més aviat que de pressa se'n van cap a cal senyor Balla i li conten sa feta. El Balla, tot d'una, ho va fer saber la Montpere Saig, que amb un no res ja va ser a la plaça de Tsitjar, i amb un bon crit va dir: "Per ordre del senyor Balla se fa saber que se necessita gent per anar a moure una pedra, que ben segur hi ha un tresor de vall. Qui ho aconsegueix, qui demà podrà disfrutar d'un bon gall farcit que l'Ajuntament les donarà." Varen arribar a compareixer tota una generació. Fins i tot diuen que varen pujar gent de Cala Ratjada. Ja començava a fer fosca i la Montomeu Alei, de Sant Barbassa, se va entregar amb un fei de falles, fermades amb un britan prim que pareixia un cabell de la Fiquera. Varen fer un bon fogueró i en el caliu varen començar a encendre les falles que les servirien per il·luminar el camí per anar a Llòbrega. Es va fer una processó narra de gent i davant davant els lots cantava: "Alei, alei, penjat amb un cabell, a nit a nit un gall farcit, demà demà el mos han de menjar i passat demà el mos han d'acabar." Arriben a la Llòbrega i ja m'atens a tothom aferrat a sa pedra, cuidant d'esclatar-se, clar, però a la fi li varen donar estom. I que me'n direu qui trobaren davall? I dà unes lletres que deien: "Ben haja es qui m'ha girat, que de la banda on jo era, dic bé, n'estava cansada." Tothom va quedar com estorat. No sabien què havien de fer, però un d'ells va dir: "Alidò, ja tenim la pedra girada i un gall farcit per fer una bona festada." I de llavors, cada any, passa darrere
darreria del mes de desembre, tot el poble va anar a girar la pedra de la Llòbrega perquè no se cansàs d'estar sempre del mateix costat. I de la giganta de la porra no se'n va tornar a sentir res, eh? Ah, i del gall farcit ha anat per l'Ajuntament tampoc. I qui no ho cregui que ho vaig cercar. Però eren tants i tants que els gavellins, plens de por, invocaren a la Mare de Déu de l'Esperança, que la tenien dins la capella del castell. Tragueren la seva imatge i la posaren a una finestra de la murada girada cap a la mà. I de, heu de creure i pensar i creure, que al punt pujar una boirada tan espessa que no s'hi veia una passa lluny i els moros se trobaren ben apurats perquè no podien avançar ni una passa cap al castell. En canvi, si se giraven cap a la mà, hi havia un aire tan clar que semblava que algú il·luminàs aquells paratges. Els moros no varen tenir més remei que deixar els gavellins i tornar-se a les seves barques. Així, els habitants de Cap de Pere quedaren lliures de les pirateries dels africans. De llavors s'ha, la Verge de l'Esperança, et sent més estimada i venerada de ses verges. I ella, d'allà dalt, dins la seva capella d'aquell hermós castell, guarda i vela a tots els gavellins. Que visca l'Esperança i que per molt d'anys a tots, tots els gavellins i gavellines.
Estic encantadíssim de tornar a estar aquí davant vosaltres i de la vostra companyia i dir-vos que aquesta cançó enguany compleix 25 anys. És a dir, quan la vaig cantar per primera vegada segurament hi havia gent d'aquí que encara no havia ni nascut. Això és el curiós, no? El trist en certa manera és que passats 25 anys estigui... Li planxes camies, li cus calçatins, i el paquet xuquins que apareixes sa padrina. Ja mai hagués firmat que aquest dia arribaria. Mai m'hagués jugat un duro, sabia que perdria. Però has guanyat, però has guanyat. Gira, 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 com gira la vida. Vinga, mem. Gira, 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 com gira la vida. El dilluns de compres, a Palma els dimarts, dimecres mercat, i el dijous perruqueria. Ja mai hagués somiat que aquest dia arribaria. Sempre hagués jurat per Déu que no canviaries. Però has canviat, sí, sí, però has canviat. Gira, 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 com gira la vida. Gira, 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 com gira la vida. Flipes en sa sogra, lleves pel descar, seus en el sofà i el futbol quasi te mola. Jo mai hagués somiat que el cervell claudicaria. Sempre hagués jurat per Déu que no canviaries. Però has canviat, però has canviat. Gira, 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 com gira la vida. Vinga, que no m'ho senta. Gira, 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 com gira la vida. Vinga, ara pluja, ara. Gira, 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 com gira la vida. Vinga, fort, com anem? Gira, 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 com gira la vida. Au, idò, ara sí, s'acabó, gràcies. Vinga. Aloi, aloi, menjant per un coll, a nit a nit un gall per si. Demà, demà, molts hem de menjar, passat demà, molts hem d'acabar.